El perfil de persona que pateix solitud no volguda s'eixampla. Fins ara s'associava aquest problema a les persones grans. Però Creu Roja Terrassa alerta que cal canviar la mentalitat perquè hi ha més col·lectius afectats, especialment els joves. Al setembre, l'entitat va començar a desplegar a la ciutat l'anomenat Proyecto Crece, una iniciativa estatal per contrarrestar la soledat no volguda. 9 mesos després, una de les principals sorpreses que ha destapat la fase de diagnòstic és la gran quantitat de terrassencs joves aïllats socialment i a contracor. Jo quan vaig començar el projecte, una de les coses que més em va sorprendre era la quantitat de gent jove que es troba dintre d'aquesta soledat no volguda, o sigui, partim de que no volen estar sols i es troben sols i ho manifesten. Per tant, sí, hi ha moltes deteccions. Amb les tecnologies, que tot i que sembla que ens estan ajudant moltíssim, si no s'utilitzen de manera correcta, també estan afectant, sobretot a la joventut, a veure'ls més sols, perquè estan més connectats a nivell internet, no? que a nivell presencial amb el seu entorn. Així doncs, Creu Roja Terrassa centra els esforços en 4 grans grups socials. A més de joves i gent gran, també són especialment vulnerables a la solitud no volguda les persones sense llar i les víctimes de violència masclista. Des del Proyecto Crece, la Creu Roja treballa braç a braç tant amb l'Ajuntament com amb diferents entitats de la ciutat. L'objectiu és evitar institucionalitzar els afectats, generant respostes comunitàries i el màxim de permanents en el temps. És per això que projectes anteriors han passat a segon terme. És el cas de les Vacances Grans, un programa pilot i pioner a Catalunya que es va impulsar des de Terrassa l'estiu passat. Una 20ena de persones d'entre 55 i 85 anys en situació de soledat no volguda van passar plegats 4 dies a Veciana, a la comarca de l'Anoia. De cara a aquest estiu, Creu Roja Terrassa està reformulant aquestes Vacances Grans. Per ara, tot apunta que s'endarreriran de juliol a setembre i que es reduiran a una activitat d'un sol dia.